Sí, estic d'acord amb el que has dit. Penso que, salvo els primers 20 minuts, que ells han estat millor, no? Penso que l'equip amb els 70 minuts restants doncs, ha maniatat bé un rival que té moltíssimes alternatives a matar, que és capaç de fer-te mal per baix, que és capaç de fer-te mal per dalt, a pilota aturada. Bueno, crec que el futbol té detalls, no? Hem tingut dues ocasions molt clares, la del gol és clau perquè és l'últim segon de la primera part, i la jugada anterior de l'Albert López que treuen sota pals, no? Penso que crec que ha sigut les dues jugades de més perill de tota la primera part. Sí que és veritat que els primers 20 minuts s'han apretat, han tingut un parell de xuts, però després, a la segona part, doncs, bueno, hem intentat juntar-se al mig, no a darrere, perquè seria un problema. En aquest camp doncs, el joc directe influeix molt més, que potser en un camp molt més gran, però bueno, crec que ells, salvo cop de cas, el remat que ha tret del Riu a Corna, doncs bueno, estava clar que dominarien, però bueno, hem estat junts, els hem maniatat molt bé, no els hem deixat doncs, generar joc, i defensivament l'equip s'ha trobat molt còmode. Ens ha faltat potser tenir aquell últim passe millor per intentar fer alguna ocasió clara de gol. L'única que hem fet ha sigut al final de Joel amb el xut que ha parat molt bé Sergio, però bueno, penso que ha sigut una segona part que possiblement la gent pensava que passarien moltes més coses de les que han passat, i la veritat és que han passat poques coses, i això doncs, a l'equip que va guanyant és un avantatge. Bueno, ho estan fent bé, el que passa que crec que la nota avui és generalitzada, l'equip ha sigut molt solidari, hem treballat bé junts, penso que els tres jugadors nous, ja veieu, l'Albert, doncs, un jugador que està aportant molt, el Pitu és un jugador d'ofici que ha tingut moltíssimes ganes de venir, i això ja és moltíssim, i el Joel, doncs, que acaba d'arribar, doncs, bueno, és un jugador d'experiència a la categoria. Bueno, penso que ens han d'ajudar, la categoria és molt complicada, hem d'intentar allunyar-nos de baix, i la veritat que partits com el d'aquests, jugant contra equips com aquests, que són equips que crec que per mi personalment el Prat serà un dels equips que jugui playoff, doncs penso que té molt de mèrit sumar 3 punts, perquè no solament són 3 punts, sinó a nivell psicològic demostra que l'equip, el treball que fa dia a dia, doncs, té un premi, no? que és guanyar a un equipàs, no? I per tant doncs, això pot ser també un punt d'inflexió en aquesta segona volta. Portem 4 partits, un gol encaixat, sabíem que al principi de Lliga vam encaixar molt, això ara ho estem solucionant. Bueno, hem d'anar a poc, no hem de lanzar las campanas al vuelo, perquè al futbol les victòries et posen molt a dalt i les derrotes et posen molt a baix, hem de tenir un punt d'equilibri, però la veritat és que l'equip avui ha fet un partit molt seriós, no ha deixat generar perill a un equip que pot generar molt perill, i quan hem tingut que fer el gol doncs ha funcionat l'estratègia, que és un dels punts forts nostres.